és el 98, Javier Cubillas, del Electro Hiper Europa, Grupo Herrera, ciclista de la Vall d'Isó, que se convertís en el campió autonòmic de la Comunitat Valenciana Cadet. Molt bé, aplaudiment també per al tercer classificat, el Fino Blas, en los 54, Eric Igual. Vinga, molt bé, quart, cinquè i sisè, el setè, ciclista que fa 9, el 10, i també l'11, fa aplaudiment per a ells. Vinga, molt bé, en el 68, és Mario Domingo del Grup Pascual Retiro Amianto. Aplaudiments també per a estos ciclistes. Vinga, molt bé. Quina bellesa també en els metres finals, 252, Jordi Peris, del TBC Alqueriense. Vinga, molt bé també, del Juan Quinero Level, el Vital Team Sport. Vinga, ho han donat tot, Molt bé, 201-3, Pau Salvador. I comentant el nom del campió 298, Javier Cubillas, que per escassos centímetres s'ha posat al 286, que és Enrique Maranchón, de la Eli Castola Chirrindulari, a Millor Consulting, in sprint, impressionant el rendiment dels joves ciclistes, un altre del Juan Ginero Level, Vital Team Sport, aplaudiments per a ell. Enhorabona, és David Calatrava, darrere d'ell 220, que és Òscar Vila, de l'Estefano Garcelli Team. Saludeu. Saluda, Vicent, no te rigues y saluda. La foto de la bicicleta. Esos son los tres primers. La falta de confirmació oficial. Han donat tot, ciclistes. Tenim ahí un campió autonòmic de la localitat de la Vall d'Isó, Javier Cubillas, defensa el mayor del Electro Hiper Europa, Grupo Herrera. També se va a colar entre els primers de la darrera edició de la Copa Cadete Miguel Mandrubia, una de les proves més importants de la Comunitat Valenciana d'aquesta categoria. Aplaudiments també per a este ciclista, donant-lo tot també en este final que no és, des de la EL a Millor Consulting, bon aplaudiment. En el dorsal 83, Cristian García. I un nou ciclista, el veiem, que es prepara per arribar a la zona de tanques i la rampa final, que és molt dura, després de la lluita que han tingut. Doncs al llarg dels 53 quilòmetres, les 4 voltes. Vinga, aquests aplaudiments per al primer respost generós d'aquests ciclistes. Enhorabona, sabó també per a este corredor del Infinito Brasil Possible, 258, a 100 Fortega. Ahí veiem un grup de 5 ciclistes que també van a esprintar per a la posició dins del grup. Vinga, bon aplaudiment per a ells. Ahí el veiem, vinga, últims metres també. Arriba a la sala de tanques, és una cantí del grup Martí Llopis, d'esta que són els respects, Hugo Mora. I escassos metres veiem també a Julio Moltó, de la EL, i a Iker Berenguer, del Juan Giner, Ulevel, Vital Team Sport, la penya ciclista de Pinedo. Bon aplaudiment també per a aquest ciclista que entra en solitari, metres per davant d'aquest grup més nombrós. Enhorabona, vinga, molt bé, I que dura és aquesta rampa final, 253, és Hugo Arnalden, del TBC Alqueriense. Vinga, xics, molt bé. 256, Aaron Noguera. Vinga, fins al final. Veiem també en el grup a Sergi Arquimbao, Masorí,
del Shooting Stop, los ciclistas de Pelaco, els ciclistes Castellonix, Marco Roger amb el 96 de l'Electro Hiper Europa, Bru Herrera, el conjunt Cervera del Maestre, que també ha rendit amb un molt bon nivell. Dos ciclistes més que estan a punt d'arribar a aquesta rampa, a aquesta recta final de meta ascendent. Vinga, aplaudiments per a ells, que ho han donat tot, han fet una gran cursa, un gran campionat autonòmic de la Comunitat Valenciana. Vinga, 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 vale, compte. Allà veiem, finalment, 48 i 37. Paloma Sangoses del Finabras Grupo Sime y Jean Bodí a la cantidad del STEC Picolinos. En 3 meses més és un triomfe arribar a meta en una jornada tan dura. Últims metres també per a aquest ciclista. Vinga, aquests aplaudiments per a premiar l'esforç de dos d'aquests corredors. Vinga, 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 i segut sobre el siguiente de la bicicleta del Juan Giner, és Denis Maria, dos companys de l'Avenue Consulting, 93 i 87, és Vicent Sansano, Londec i David Huertas. Vinga, vinga, xics, és ciclistes del Juan Giner Level Vitamin Sport. Vinga, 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 són aplaudiments per a ells. Ho va fer molt bé, molt bé. Doncs la missió del Pinino. Sense versal, finalment. Els ciclistes que han passat ja per meta no poden tornar arrere, tornar a passar, perquè se'ls ditja el xip una altra vegada, pot influir en les classificacions, que es veuen alterades. Per tant, no se pot tornar a passar enrere, per la línia de meta. No és per darrere de la zona de tanques. Gràcies. Ahí veiem un grup de 6 ciclistes, últims metres per a ells també és fins per a apuntarà en esa posició del Juan Giner, Julio del Vitamin Sport, el primer clasificado del grup, molt bé, així el Queral, i tancant el grup amb el 13, Manuel Seguí, escassos minuts després, el seu company Iker Montes, amb el Juan Giner Level Vitamin Sport. I recordem que s'han trobat unes ulleres, se suposa d'algun ciclista, en la zona pròxima a l'eixida de meta. Per favor, si algun ciclista... No passes, no passes. Les ulleres són teues? Són les tens de la... Ja tenen a poner.